Benvingudes i benvinguts una vegada més a l'espai virtual d'aprenentatge de Llapis Punter. Soc l'Albert Bretxa i avui parlarem de com fer tasques amb test dins de Google Classroom. Arran d'un dels últims vídeos que vaig penjar de Google Classroom, que per cert dir-vos que ha tingut molt bona acollida aquest vídeo, moltes gràcies. Si alguns de vosaltres encara no l'heu vist, us deixo per aquí dalt l'enllaç. Arran d'aquest vídeo, alguns de vosaltres m'heu contactat a través de les xarxes socials demanant-me que expliqués algunes coses més concretes. I una de les coses que més m'heu demanat és la funció de crear tasques amb test dins de Google Classroom. En aquest cas, el que ha fet Google és integrar una de les eines més famoses que té, com són els formularis, dins de l'aula virtual. Podem plantejar diferents preguntes associades a diferents tipus de respostes. A més, Google ens deixa configurar-ho a un nivell de detall important, fent que aparegui un missatge personalitzat cada vegada que els alumnes la responen bé. O a l'inrevés, també podem fer que quan la resposta és errònia els aparegui un missatge personalitzat i algun material de reforç per treballar aquest error, com un vídeo, un text. I una de les coses més interessants és que tot aquest procés després, si volem, queda recollit a l'apartat, a la secció de notes de l'aula virtual. I interessant, oi que sí? Doncs som-hi! Entrem a Gmail i des de Gmail, clicant el botó d'aplicacions de Google, busquem Classroom i entrem. En aquest punt veiem les diferents aules virtuals que tenim creades i veiem que tenim aquí l'aula virtual que vam crear a l'últim vídeo de Google Classroom. I aquí veurem que hi ha tota la informació que vam penjar en el tauler, tots els treballs que vam crear, totes les persones que pertanyen a aquesta aula virtual i les notes i entregues dels diferents alumnes. Per crear tasques amb test ens anem a treball de classe, cliquem a crear i seleccionem l'opció de tasca amb test. En aquest punt, vosaltres, com a institució educativa, si esteu treballant amb un G Suite propi, veureu dues opcions que a mi no m'apareixen a l'estar treballant amb un Gmail. La primera és que aquí veureu un botó que us permetria, en el cas que estiguéssiu treballant amb Chromebooks, bloquejar la navegació als vostres alumnes. Només podrien estar al formulari, no podrien visitar altres pàgines. L'altre botó us apareixerà en aquesta zona i podreu veure que podeu seleccionar i importar les qualificacions del formulari una vegada estigui fet. A mi, com a docent, m'agrada moltíssim treballar amb el format de vídeo. La primera cosa que faré és afegir el vídeo. Per fer-ho, clico Afegeix, selecciono YouTube, busco el vídeo, el selecciono i l'afegeixo. Possiblement, si sou docents, si sou del gremi, especialment si sou de primària i infantil, aquest vídeo sigui un vídeo que us resulti familiar. Ara que ja tenim el vídeo afegit, el que farem és donar un títol a l'activitat. En segon lloc, les instruccions. Ara ja podem començar a construir el formulari. D'entrada, Google el que fa és crear un formulari en blanc que nosaltres hem d'anar omplint, que és el que farem ara. Però sapigueu que existeix l'opció també de carregar-ne un si el tenim guardat nosaltres prèviament. Per fer-ho, l'únic que hem de fer és afegir-lo des de Google Drive. En tot cas, nosaltres ara el crearem des de zero. Cliquem aquí i se'ns obre el formulari en blanc. La primera cosa que a mi m'agrada fer és personalitzar-lo una mica. Per fer-ho, ens anem aquí dalt i cliquem i veurem que se'ns proposen diferents opcions, com canviar-ne el color o canviar el color de fons, canviar el tipus de lletra o afegir una imatge de capçalera. Google ens en proposa algunes, però el que ens interessa, almenys a mi, és penjar-la. Busco una imatge que tinc guardada a l'ordinador, li dic fet. Ja tenim la imatge pujada. La primera cosa que hem de fer és donar un nom al formulari. Podem afegir una descripció i comencem a afegir preguntes. Per fer-ho, l'únic que hem de fer és clicar en aquest quadre blanc que se'ns ha creat per defecte i veurem que se'ns obren un conjunt d'opcions. La primera cosa que farem és afegir la pregunta. I just al costat de la pregunta veurem que tenim diverses opcions. N'explicaré algunes i començarem per la que ens ve per defecte, que és selecció múltiple. Ens permet afegir diferents respostes. En podem afegir més, tantes com vulguem. Clicarem a solucionar-hi. En aquest punt el que farem és escollir quina és o quines són les respostes correctes, de manera que en puc seleccionar una o més d'una. Ens permet definir quants punts volem que valgui aquesta pregunta. Podem afegir un comentari a la resposta. Si cliquem aquí veurem que podem afegir un comentari que apareixerà a l'alumne quan hagi respost malament i a més en aquest punt hi podem tornar a afegir el vídeo. D'aquesta manera el pot revisar i contestar correctament o hi podem afegir un enllaç a una altra pàgina web. Anem a l'opció de què passaria si l'alumne respongués correctament. I ho desem. Fantàstic, ja tenim la primera pregunta creada. Anem a afegir-ne una altra. Cliquem a més, escrivim el que volem preguntar, escollim caselles de selecció. La diferència amb el cas anterior és que l'alumne podrà seleccionar més d'una opció. A la primera pregunta, en aquesta, l'alumne, quan respongui, només podrà escollir una única opció. Afegim les possibles respostes
I, igual que abans, cliquem a solucionar-hi, escollim quines són les respostes correctes, diem quants punts volem que valgui aquesta pregunta, podem afegir o no un comentari per cada una de les respostes i un cop hem acabat li diem fet. Fantàstic, ja tenim dues preguntes. Anem a afegir una tercera. Cliquem a més, se'ns obre el requadre, redactem la pregunta i en aquest cas escollirem el desplegable. És bastant similar a la primera opció, amb la diferència que l'alumne ha de clicar al desplegable, li apareixen totes les respostes i selecciona aquella que vol. Cliquem a solucionar-hi per decidir quina és la resposta correcta, diem quants punts volem que valgui aquesta pregunta i li diem fet. Ja tenim 3 preguntes, cliquem a més i afegim la darrera. En aquest cas el que farem és triar l'opció de resposta breu. L'alumne haurà de redactar la resposta a la pregunta. Clicant a solucionar-hi, li haurem de dir quines són les possibles respostes correctes a la pregunta. Ja que Google distingeix entre majúscules i minúscules, és important afegir les possibles respostes també en majúscules. I li indiquem quants punts volem que valgui aquesta pregunta. I un cop hem acabat, li diem fet. Ja tenim les 4 preguntes creades. Fixem-nos aquí que existeix l'opció de que cada pregunta sigui o no obligatòria. En general, l'habitual és tenir-ho marcat, ja que els alumnes hauran de respondre d'aquesta manera totes i cada una de les preguntes. Més opcions. Ja que és possible que hi hagi algun alumne despistat que no hagi vist bé el vídeo, que no l'hagi acabat o que el vulgui revisar, el podem tornar a afegir dins el formulari. L'únic que hem de fer és clicar on hi ha l'opció d'afegeix un vídeo. Fantàstic, i el tenim afegit. I ja que això són mòduls intercanviables, si el volem ficar al primer de tot, l'únic que hem de fer és clicar en aquesta zona i arrossegar-lo a dalt. Un cop tenim el qüestionari acabat, el revisem. Clicant al botó de l'ull, se'ns obre el qüestionari tal com el veu l'alumne. Per últim, clicant al botó de l'engranatge podem acabar de configurar les últimes opcions. Si vosaltres esteu treballant amb un G Suite des de l'escola, veureu una opció que jo ara mateix no estic veient, i és que podreu fer que aquest qüestionari només pugui ser respost pels alumnes del vostre centre. A més, aquí podeu seleccionar que l'alumne només pugui respondre una vegada, que es mostri una barra de progrés o ficar un missatge de confirmació un cop s'ha acabat. Ho desem, hem tornat a Classroom, ja tenim el vídeo afegit, ja tenim el títol, ja tenim les instruccions, anem a crear-la. Ja tenim la tasca creada i ara anem a veure com ho veuria això l'alumne. M'avisa que s'acaba de publicar una tasca nova i si entro a treball de classe, a més la veig. Veig que se'm demana que miri el vídeo i que respongui a les preguntes. Clicant aquí se m'obren les preguntes. Com a alumne puc tornar a veure el vídeo des d'aquí, puc respondre. Fixem-nos que aquí només em deixa escollir una possible resposta. En canvi aquí me'n deixa escollir més d'una. Aquí se m'obre un desplegable i per últim aquí m'obliga a escriure la resposta. Finalment ho envio, em surt el missatge que hem decidit, puc veure la puntuació de la tasca, he tret un 10 de 10 i un cop acabat haig d'enviar la tasca. Ara anem a veure com ho veuria l'alumne 3, ja és dins de la tasca i ara l'alumne 3 farà el test. Fixem-nos que l'alumne 3 que no ha respost correctament les preguntes, l'avisa de quina és la correcta, li surt el comentari de ups, torna a intentar-ho i li afegeix el vídeo perquè el pugui revisar. A l'última pregunta, com que l'ha fet malament, l'avisa també de quines són les respostes correctes que hauria d'haver donat. I anem a veure com això ho rep el professor. Veurem que hi ha 2 persones que ja han fet i entregat la tasca i hi ha una persona que encara no l'ha feta. Si me'n vaig a notes, puc veure altra vegada que hi ha 2 alumnes, el 2 i el 3, que han lliurat la tasca, en canvi l'alumne 1 doncs encara no ho ha fet. Ja heu vist com en pocs minuts hem construït tasques tipus test que els alumnes poden realitzar, que les responen i saben automàticament què tal els hi ha anat. Com deia abans, si esteu interessats en que faci vídeos més concrets de Google Classroom, només m'ho heu de dir, em podeu contactar. Si us ha agradat i ho heu trobat interessant, ho podeu compartir amb companyes i companys, podeu compartir-ho a qualsevol de les vostres xarxes socials. M'aniria molt bé que em poséssiu un like al vídeo si us ha agradat, pel tema de que l'algoritme de YouTube aleshores sap que aquest vídeo és interessant i fa que arribi a més gent del gremi. I si voleu, doncs us podeu subscriure i d'aquesta manera estareu atents a cada vegada que pugi un vídeo nou. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera!